estar con ellos, que la planta, pues, cada cual sabiendo de acá, sabiendo cuidar, Ahora justament bona feina, Déu-n'hi-do, jo m'enamoro d'aquesta escola i vaja, la veritat és que, com dèiem, de sense sal, perquè de seguida els tindrem aquí i... No t'havia passat mai això. Entre músic i periodista. Doncs d'aquest grup de casa, de Terrassa, començo per la veu coneguda. Youssoufi, bon dia. Malak El Abadi. Bon dia. Viuen aquí, just aquí davant de l'Isaac Faral, l'edifici que hi ha just davant. Alexandra... Veieu la vostra música normalment. Ai, ai. Doncs mira, vam començar assajant, com us deia, just aquí davant, que vam estar potser un parell... Com que hem de treballar molt més els directes, assajem ja el que és l'espectacle. Sí. Seguim. Quina va ser la vostra primera cançó?